ell sap hackejar un caixer. Això és legal, tio. Bueno, si ho fas per l'empresa que fabrica els caixers... Pau, tu ara hackejaràs un mòbil d'algú que està aquí. I veig gent parant els mòbils. No. He vist autoritats parant el mòbil i a qui li toqui, per ell o per tu. Tu ara m'enviaràs un WhatsApp a mi? Sí. I per què? Bueno, per enviar-te una foto del meu gat o alguna cosa. I què faig? Doncs fes clic. Clic. Amb el link aquest que tu m'has enviat, que era una foto, Sí. tu estàs connectat amb el meu mòbil. Bueno, tu en teoria no ho saps. Bueno, collons, si ho sé. Ah, No, collons, que clar que ho sé. Vigila que ensenyes, eh? va, entrarem a la càmera. Però no m'entris a l'agenda. Espera, home. A veure, podem agafar... L'última foto que has fet és compromesa? L'última foto que he fet. Espera, a veure. Hòstia, és un selfie, tio, d'ahir a la nit. I des d'aquí, bueno, podem fer moltes coses. Per exemple, podríem gravar el micro. Pau, ets un cabron. Ja he gravat abans. Has gravat abans? Si vols ho tornem a fer. Hòstia, jo no sé per què he vingut, t'ho dic de veritat, a casa estava molt tranquil. Podríem fer un selfie sense que tu toquessis cap botó. Un selfie d'aquí. Aquí surts tu, ja t'hem agafat. Ah, ja me l'has fet? Sí. Ja, tu vas fent, eh? Val. Sí, jo vaig fent. Sí. Tu podries entrar ara, per exemple, el de la consellera? No tinc el número. No tens el telèfon? Neus Munté, jo el tinc. No ho farem. Bueno, et puc agafar els contactes. Els meus contactes, clar. Jo crec que m'ha quedat bastant clar. Tu pots marxar d'aquí dintre, ara? És a dir, jo bàsicament m'agradaria que fotessis el camp. Sí.